Senyors ministres, consellers, eurodiputats, gent que aneu a les cimeres del canvi climàtic. Aquí tenim la mostra de que els deltes estan desapareixent al món. El canvi climàtic és real. Qui ho nega està negant que el delta avui ha desaparegut baix de l'aigua. Estic a la platja de la Marquesa. Ara mateix estic amb les peus dins l'aigua, literalment. Sisplau, necessitem que baixin caudals de sediment. Necessitem que baixin el riu viu. Necessitem canals de bypass als pantans que aguanten l'Ebre. Això és una catàstrofe. La platja de la Marquesa ha desaparegut. I fa 30 anys que ho estem denunciant. 30 anys. El que està passant aquí al delta de l'Ebre és una bona mostra del que està passant als sistemes naturals al món. Els litorals estan desapareixent. La mar està pujant i els rius estan morts. Necessitem ajuda. SOS. Necessitem ajuda. El canvi climàtic és real.